Doncs jo he deixat de comprar aigua embotellada i vaig amb la cantimplora del club, llavors la vaig reemplenant. Pel canvi climàtic desconnecto els dispositius electrònics quan no els faig servir. Vinc caminant des d'on visc fins a Fontejau cada dia. També a l'escola intentem anar en bicicleta o caminant. Que hem substituït antics fluorescents per panells LED. Faig servir bosses reutilitzables. Consumeixo productes de quilòmetre zero i de temporada. Abans anava en tren o amb cotxe i ara vaig en bicicleta. He deixat de tenir l'aigua oberta mentre em rento les dents. Quan obres l'aixeta i necessites aigua calenta, jo el que faig és posar una palangana, guardo aquella aigua i la reutilitzo. La galleda de la dutxa, quan ens dutxem. No es llença tota l'aigua de la banyera, la fem servir.